Començarem l'exercici de la roda de la consciència. En el dibuix veieu representada una roda. Repassarem cadascun dels seus components. Primer teniu l'eix, representa la consciència. Després teniu 4 zones diferents. Cada una d'elles representa tot allò de què ens podem adonar, tot allò que som capaços de percebre. Els raigs representen la manera com nosaltres ens fem conscients de cadascuna d'aquestes coses. Representen l'atenció que hi dediquem. Per començar, centrem-nos en la respiració durant unes quantes onades. La respiració és això, és com les onades del mar, que van, que venen rítmicament. Unes quantes respiracions cap endins i cap enfora. No heu de respirar voluntàriament. La respiració funciona tota sola. L'únic que heu de fer és ser-ne una mica més conscients que normalment. Feu aquestes respiracions i veureu com les noteu molt profundes. Inspirar, expirar. Bé, ara deixeu que la respiració continuï el seu curs i visualitzeu aquesta imatge. Fixeu-vos en les 4 zones, la zona dels 5 sentits, després la zona del cos, la zona de l'activitat mental i la zona de les relacions. Tanqueu els ulls, però quedeu-vos aquesta imatge en la ment. Dirigiu primer l'atenció cap al primer eix, el dels 5 sentits. El que farem ara és intentar observar què passa en nosaltres amb cadascun d'aquests sentits. Començarem per l'oïda. Amb els ulls tancats, concentra't simplement en allò que sents, els sorolls que hi ha al teu voltant. Només n'has de ser conscient, observar-los. Anem després cap al sentit de la vista. Obre un moment els ulls i torna'ls a tancar després i només intenta pensar en allò que ha arribat al teu cervell quan has obert els ulls. Només fes un repàs del que has vist. El tercer sentit és el gust. L'únic que has de fer és ser conscient del gust que notes en aquest moment. Continuem el nostre viatge pels 5 sentits i fixem-nos ara en l'olfacte. Què és el que notes? Quines olors t'arriben? Només les has d'observar, no jutjar-les, si són bones o dolentes, només observar quines són. Finalment, fixem-nos en el tacte. Concentra't en qualsevol punt en què notis alguna cosa. La roba, la cadira, la pell, les sabates. Ara fes una respiració una mica més profunda i deixa que aquest primer segment de la roda passi i dirigeix la teva ment en el següent segment, el de més avall, en el dibuix, el 6è sentit, el cos. Deixa que les sensacions dels músculs i dels ossos de la cara omplin la teva consciència. Després desplaça l'atenció una mica més enrere,
el lloc on els cabells toquen la pell. Després, tira encara una mica més avall i més enrere, fixa't en el clatell, darrere el cap. Deixa que les sensacions omplin la teva consciència. Ara mou l'atenció cap als músculs i els ossos del coll, la part de darrere, la part de davant. Nota aquestes sensacions. Ara ens fixarem, a continuació, en la zona de les espatlles. Deixem que les sensacions dels músculs i dels ossos arribin a la teva ment. Ara baixa l'atenció pels braços, fins als colzes, més avall els canells, les mans, la punta dels dits. Dirigeix després l'atenció cap als músculs i els ossos de la part superior de l'esquena. Després la part del davant, el pit. I ara la part baixa de l'esquena i la part de davant, a l'abdomen. Envia l'atenció als costats, als malucs, i baixa a poc per les dues cames fins als genolls, més avall, fins als peus, la punta dels dits. Ara fixa l'atenció a la zona pèlvica. Omple la consciència de les sensacions que notes a la part dels genitals. Després desplaça l'atenció cap a dins, una mica més amunt, cap als intestins. Deixa que les sensacions de les vísceres omplin la teva consciència. Ara para atenció a l'estómac i puja fins a l'interior del coll. Deixa que l'atenció vagi a l'interior dels pulmons. Finalment, centra l'atenció a la zona del cor i permet que totes aquestes sensacions viscerals omplin tota la teva consciència. És una maquinària viva, que respira, que es mou, que et dóna vida. Deixa que la consciència s'ompli amb l'interior de tot el teu cos, des del cap fins a la punta dels peus. Sabent que els senyals del cos són una font important de saviesa, sempre disponible, ara abandonarem aquest segment de la roda i anirem al següent. El sisè sentit, el de l'activitat mental. Aquest és el segment que representa la vida mental, la dels sentiments i dels pensaments, els records i les intencions. Qualsevol cosa que la ment pugui crear és aquí representada. Aquesta revisió d'aquest fragment de la roda la farem en dues parts. En una primera part simplement t'invitem a entrar en la teva ment. Intenta ser conscient de tot allò que hi passa. Qualsevol cosa, el que penses, el que sents, el que recordes, simplement observa. Deixa una estona els pensaments que flueixin per la teva ment i simplement observa'ls. Només has de ser conscient d'allò que penses. Deixa't sentir qualsevol cosa que es presenti a la teva percepció. Bé, has pensat, has recordat, has sentit algunes coses. Continuem endavant en la segona part d'aquesta fase de la revisió de la roda. Ara t'invitem una altra vegada a entrar en la teva ment, a ser conscient de qualsevol cosa que passi pel teu cervell. Però ara t'invitem a més a analitzar la forma en què la consciència experimenta l'activitat mental. Com t'arriba aquesta percepció? Arriba de sobte o arriba a poc? Ve des d'un costat?
des d'un altre, des de dalt, des de baix. Quan arriba la consciència, com s'hi queda? És constant? Tota l'estona és el mateix? És una impressió forta? O és fluctuant? És intermitent? I després com desapareix de la consciència? De cop i volta apareix una altra cosa que substitueix la que hi havia abans? O simplement es fon i després n'apareix una altra a poc, ve un altre pensament o un sentiment o una imatge? Si no hi ha hagut cap imatge entremig, què has notat en aquest espai entre dues activitats mentals conscients? Simplement en aquest moment t'invitem a ser com un estudiant d'arquitectura de la teva pròpia vida mental. Fes-ho durant uns minuts. Observa com venen aquests pensaments, com arriben, com marxen, com es queden, si són forts, fluixos, clars. Endavant. Deixa ara que l'última idea, l'última sensació marxi i torna't a concentrar en la teva respiració. Busca la teva respiració, inspira, expira tranquil·lament. Intenta fer una respiració una mica més profunda mentre deixem que aquest segment de la roda passi de moment i la nostra consciència es mogui i enfoqui l'últim segment, el quart. Aquesta és la part de la roda que representa el nostre sentit de la connexió amb els altres i amb el nostre entorn. Pensa un moment si hi ha gent al teu voltant, a l'habitació. Deixa que arribi a la teva consciència la sensació de la proximitat d'aquestes altres persones. Permet que aquesta sensació de connexió es faci una mica més gran. Ara arribi a les teves relacions amb amics i familiars, encara que en aquest moment no siguin aquí a l'habitació, sí que són en alguna banda. Pensa-hi. Ara fes que aquesta sensació de connexió es desplaci cap a la resta de companys de classe, si estàs estudiant. Els que són aquí en l'habitació amb tu, si són, els que no, els teus companys d'altres anys, els d'altres cursos. Deixa que aquesta sensació de connexió s'obri a tots aquells que viuen després en el teu veïnat, al voltant del lloc on vius. Sigues conscient de la presència de tota aquesta gent al teu voltant. Després ves més enllà encara. Pensa en tota la gent que viu a la teva ciutat. Imagina-te'ls. Després a la teva província. Després al teu país. Al continent. Fes com si imaginessis el planeta, que és aquesta llar on vivim no només les persones, sinó tots els éssers vius, animals, plantes, que comparteixen aquesta casa comuna, aquest planeta en la seva totalitat. Sigues conscient de tota la riquesa dels éssers vius que habiten la nostra terra. I ara envia'ls les teves intencions positives i els desitjos de benestar per a tots. Envia els teus millors desitjos de salut i felicitat, de seguretat i benestar a tots els éssers vius de la Terra. Després, fent una respiració una mica més profunda, envies aquests desitjos cordials també al teu propi interior. Amb aquesta sensació, fes una última respiració profunda i donem així per acabat l'exercici de la roda de la consciència.